Carrequera ha reconstruït el comitè d'empresa que estava fent caldo. I per això la fan fora d'ara. No perquè hi hagi comès cap falta. És una mentida. L'assentament que s'ha volgut a fer, que s'està volent a fer, és contra tots els treballadors que són conscients de la seva realitat i que volen reivindicar i que no permetrem que ens avassallin